sigut una temporada dura. Hem lluitat i hem patit. Hem guanyat i hem perdut. Ara sols en queda l'últim pas. Estem a punt d'aconseguir la promoció, però necessitem la vostra ajuda. Ningú es pensava que aquest equip estaria només a un pas de fer un play-off. Aquesta plantilla mereix la pena que l'afició de l'Ontinyent vingui a ajudar-la. Ens vegem el diumenge en el Clariano. Amunt, Ontinyent!